Ei, saps què? Aquesta nit he dormit més malament. O sigui, he dormit... Fatal. Vull dir, he tingut un mal son. Ei, t'estic parlant, m'escoltes? Això que acabo de fer jo és una de les coses que no hauríeu de fer quan esteu parlant amb una altra persona. Exacte, per això avui la Júlia, i l'Àngela us venim a explicar com fer d'una conversa normal una conversa més fluida i... que no avorreixi l'altra persona. Ai, ahir vaig començar una nova sèrie a Netflix. Doncs ara parlem d'això. Ahir vaig anar al cine amb la meva família. O sigui, vaig veure una pel·li de por superestranya. Però la sèrie de... Sí, però llavors la lavaven i... No. No! Això no es fa. No, això no es fa. Bé, doncs això que acabo de fer jo està molt malament. No es pot fer en una conversa. Per què no? Doncs perquè tu quan estàs en una conversa parlant amb una altra persona i aquesta persona t'interromp, et fa sentir malament, no et fa sentir còmode. És una falta de respecte. Per això, si tu vols aportar alguna cosa a la conversa, t'has d'esperar que l'altra persona acabi de parlar i llavors afegeixes el que tu creus que és interessant, la teva història, la teva experiència, el que vulguis. Per què? Perquè una conversa no només és saber parlar, també és saber escoltar. En sèrio? Sí, perquè és que, mira, estava jo estava jo en un altre lloc i resulta que la cosina de la meva millor amiga i llavors tu has de transmetre el missatge clar i net. Com aquest tir de bàsquet? Àngela, t'haig d'explicar una cosa, és que necessito un... Hola! Quan tu estàs parlant amb algú, no et pots girar i parlar amb una altra persona. La persona que t'està parlant i es veu que estàs parlant, s'ha d'esperar que acabis. Això per començar. Però tu tampoc pots ignorar l'altra persona, i molt menys si t'està explicant un problema. Exacte. Què va passar, doncs? Bueno, no ho sé ben bé perquè està... Vale, el primer de tots és la veu molt baixa. Exacte. Si tu estàs parlant, no pots parlar amb la veu molt baixa. Com en una biblioteca o un hospital. I llavors, tampoc pots parlar amb tan poca confiança.